Per tant, benvinguts. Bé, a veure, la majoria són amics i companys d'en Guillem Feixas, que és l'home del dia. Aquest és un costum instaurat fa uns anys, deu fer ben bé 10 o 12 anys, perquè quan jo vaig entrar ja existia, de fer un discurs, el que se'n diu un discurs de recepció. Els nous membres fan una primera aportació, diguem-ne, escrita, pensada, expressa, en el discurs de recepció. L'Institut d'Estudis Catalans té 5 seccions. Aquesta és la secció de Filosofia i Ciències Socials, dintre de la qual hi ha l'àmbit de la psicologia i la pedagogia, que formen una àrea conjunta. Després hi ha altres seccions. Hi ha la filològica, que és la més coneguda i és la que té autoritat i és la que tothom pensa quan es parla del català, i fan bé de pensar-hi, perquè és qui és l'autoritat. Després hi ha la secció històrico-arqueològica, que en realitat és la més antiga, perquè l'Institut va néixer sobretot per refer el patrimoni dispers que als inicis del segle XX quedava del passat clàssic, medieval, etc. Per tant, la secció històrico-arqueològica i una secció de ciències, a les quals hi eren totes les ciències, inclús les nostres, les ciències socials i la filosofia, i la secció filològica va ser la tercera, crec que es va crear el 1911, l'Institut és de 1907 i la secció filològica és de l'11. La secció de Filosofia i Ciències Socials és de l'any 68, estic parlant de memòria, és la més jove de totes, i bé, és la nostra secció, i cultivem, això és un castellanisme, però m'ha sortit, cultivem, conreuem, queda estrany. Els bons costums i els discursos de recepció són bons costums per dos motius. Primer, per això, per l'esforç que fa el col·lega al qual ha estat, perdoneu, cooptat, perquè les acadèmies antigues són així, les fan per cooptació, són poc democràtiques. Però aquesta és una caixa dels trons que és millor no obrir-la. Perquè si haguessin de començar a buscar altres sistemes, potser no sé si ens en sortirien gaire. En tot cas, mirem de fer-ho tan raonadament com podem i aleshores hi ha un procediment d'admissió i quan una persona és admesa, com és el cas ara d'en Guillem Feixas i Viaplana, doncs sap que té un període de temps per preparar el discurs de recepció. I avui és aquest dia. Per tant, avui és el dia. Abans he dit una mica en broma que és una mena de mateix, no? Aquells mateixos, bé, no sé si és una pràctica molt estesa actualment o no, però pel meu record doncs, es batejava just d'acabar de néixer, no fos cas que morissis i naixés a l'infern, o als llims, és el que ens deien. Però en tot cas també hi ha els mateixos de més grans. Doncs bé, aquest discurs és un discurs que implica un esforç, una maduració, hi ha qui el fa més aviat i hi ha qui el fa més tard. En tot cas, avui estem aquí amb en Guillem Feixas a punt de fer-nos ofrena del seu discurs. En Guillem fins ara s'ha de dir que ja ha fet moltes coses. És un membre molt actiu de la secció i, per tant, coneixem perfectament. D'entrada, quan va ser admès, doncs ja se'l va examinar, diguem-ne. No va ser un examen directe, però tots passem un sedàs en el qual s'estudia el nostre currículum, algú ens ha de defensar i pot haver qui es critiqui o no. Per tant, diguem-ne, no. L'admissió ja és un reconeixement dels mèrits. I la idea, sobretot ara, nosaltres procurem que l'admissió es produeixi en persones que hagin assolit ja una maduresa acadèmica i entenem que procurem que sigui entre els 45 i els 55, 60 com a més tard. L'edat màxima per poder ser membre de l'Institut són els 65, però és evident que no és raonable admetre persones que l'endemà ja jubilin, per dir-ho d'alguna manera. Quan es passa dels 70 es passa a ser membre emèrit. Jo mateix soc membre emèrit des de fa 4 anys. Val? Però els membres emèrits no tenim cap obligació i tenim tots els drets. I llavors, per exemple, tenim el dret de complicar-nos la vida doncs, demanant als companys la confiança per dirigir la secció. En tot cas, és una satisfacció personal per tots nosaltres, institucional, tenir avui en Guillem Feixas fent-nos ofrena del seu discurs de recepció, que jo que l'he llegit, diguem-ne, és un discurs dens, però que ell ens el farà passador
segurament en la seva exposició, amb el seu bon costum de professor, no? I en tot cas, pels viciosos, a la sortida hi ha el discurs sencer amb totes les notes, l'aparell crític, les il·lustracions. Jo he de confessar que sóc d'una disciplina una mica allunyada de la seva, jo personalment, val? No pas a nivell familiar, per exemple, i per tant, quan ho llegeixo, doncs faig un esforç i estic segur que avui... A veure, és un discurs científic, val? És un discurs científic, per tant, molt estructurat, i estic segur que avui sentint-lo ho entendré millor. Val? Però això és una qüestió meva. Aquesta és una secció, permeteu-me que... És una secció a la qual que hi ha. Som set àrees, hi ha gent de dret, hi ha gent d'economia, hi ha gent de filosofia, hi ha gent de geografia, hi ha gent de pedagogia i psicologia, hi ha gent de comunicació i antropologia, hi ha gent de sociologia i ciència política. Per tant, és una mena de congrés interdisciplinari molt enriquidor. Però ens anem aprenent mútuament els uns als altres, al mateix temps que procurem que la nostra activitat com a secció de filosofia i ciències socials tingui també una projecció a la societat. Val a dir que aquest és el meu últim acte com a president sortint de la secció, perquè hi ha un procés electoral que es tanca demà i que, si no hi ha cap sorpresa, seré president entrant. Per tant, no és un comiat, sinó un canvi de cicle. Guillem, endavant, moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor president, per aquestes paraules. Companys de la secció i de l'institut, col·legues, amics, família, sens dubte és un gran honor haver estat admès per aquesta institució i ser avui aquí amb tots vosaltres. Voldria agrair-vos molt el fet de ser-hi i també vull agrair a la Universitat de Barcelona la confiança rebuda per realitzar la meva tasca i tot el que m'ha aportat, amb especial menció al meu director de tesis, el doctor Manel Villegas, i una altra especial menció a tots els investigadors amb els que he tingut l'oportunitat de col·laborar en tots aquests anys, alguns dels quals són aquí presents. Vull començar per assumir que aquest discurs no pot reflectir una visió completament objectiva del tema que he escollit, sinó que reflectirà una mirada des de la meva posició com a subjecte, algú que treballa bàsicament en l'àmbit de la personalitat i la psicologia clínica. Potser ho podria resumir dient que el meu principal interès és comprendre el patiment mental i existencial de les persones i els processos transformadors que potencien el canvi i el desenvolupament humà. Bé, entrem en matèria de la mà de les reflexions del nostre estimat company de secció, Josep Maria Terri Cabres. El text d'on he extret aquest fragment el vaig conèixer gràcies a la necrològica que va llegir en Pere Lluís Font en aquesta mateixa sala fa poques setmanes. I diu: em resulta impossible d'acceptar que hi hagi un jo separat de les meves moltes circumstàncies. El que més aviat hi ha és un jo fet d'elements i circumstàncies molt diversos, és a dir, un jo circumstanciat. La identitat canvia i es transforma al llarg de la vida. Per això no sembla gaire adequat plantejar la identitat individual com una realitat estàtica, essencial i fixada per sempre. Bé, una primera aproximació a la identitat personal la podem veure com unes tensions dialèctiques complexes. Per exemple, per una banda, tenim tot allò que ens diferencia dels altres, que ens fa ser una persona única, i per l'altra banda, tenim allò que ens assimila a un determinat grup humà. Per exemple, la nació catalana, o el Futbol Club Barcelona, o el fet de ser vegetarià, si fos el cas. No? Quina és la funció principal de la identitat? Doncs bé, aportar-nos un sentit de continuïtat psicològica. És una paraula molt important, continuïtat psicològica.
de coherència personal. És a dir, aquella sensació de que segueixo sent la mateixa persona de fa un dia, de fa un mes, de fa un any i potser de molt més enrere que em pugui reconèixer. Això que em permet sentir-me jo mateix. Però al mateix temps, no d'una manera rígida i estàtica, sinó que em permeti reconèixer tots els canvis que es poden anar produint en l'evolució. Aquests canvis són molt importants per no quedar-nos estancats i per créixer com a persona i com a societat. Per tant, podríem dir que hi ha una altra tensió important, que és, per una banda, la necessitat de canvi i, per altra, la necessitat de continuïtat psicològica. Les dues són dues forces amb una tensió necessària per comprendre els processos de canvi humà, no només a nivell individual, sinó crec també que a nivell de social i altres nivells també. Fa dues setmanes, no estan a l'escrit, ho vaig trobar molt recentment, i això diria més una connexió amb els companys de la secció del món de dret, vaig descobrir que hi havia una publicació sobre la Convenció Europea dels Drets Humans Europea, feta per una revista europea de dret, que plantejava el dret a la identitat personal, a la continuïtat psicològica, com un dret humà fonamental. És una idea que podeu imaginar que em va encantar. Bé, l'interès en la identitat personal ha anat creixent amb el temps. Per exemple, podem trobar que hi ha una societat internacional dedicada a la recerca en la identitat. Aquests dies estan fent un congrés a Tilburg i una companya del grup de recerca està allà. També ells tenen una revista especialitzada en el tema de la identitat i podem trobar centres a la Universitat de Southampton, instituts de recerca centrats en la identitat, i també a la Universitat de Copenhague hi ha un centre centrat d'una manera molt específica en la identitat. Si fem un recompte bibliogràfic, podem veure amb un cercador de bibliografia de tipus científic, perquè no inclouen llibres o altres tipus de publicacions menys rigoroses, aquestes són publicacions molt estrictes, podem veure com a l'any 76 hi havia 3 publicacions i a l'any 2022-23 n'hi ha 500. Bé, 500 publicacions potser us poden semblar moltes, però penseu que hi ha 1.531 revistes de psiquiatria i psicologia. Això són 135.000 articles. És a dir, que tot això limitant-nos als més estrictes del Journal of Citation Reports de Clarivate. O sigui que, en realitat, jo sostinc que la identitat ha estat un tema relativament menys tingut. Bé, de fet, estava present en la filosofia des d'Antuvi i en la psicologia des de finals del segle XIX, com veureu, però per què ha estat tan menys tingut? Pot ser que sigui per la diversitat terminològica que comporta, no? Identitat, jo, si mateix, self, no? També per als múltiples adjectius que l'acompanyen, identitat personal, social, de gènere, sexual, cultural, nacional, religiosa, professional, territorial, espaial, alimentària. També per la dificultat a l'hora de definir-la. En una de les monografies dedicades íntegrament al tema del si mateix i la identitat, aquests autors diuen que els termes si mateix i identitat indiquen fenòmens amplis, amorfs i canviants que desafien definicions dures i ràpides. Tot això té una conseqüència important, que és la dificultat per desenvolupar mètodes d'estudi que ens permetin obtenir dades i, per tant, coneixement, sense caure en terribles simplificacions. Identitat i personalitat són dos termes que s'utilitzen de manera intercanviada a vegades per definir allò que fa únic una persona. La seva personalitat és així, la seva identitat és així. No he trobat massa enlloc un mapa conceptual que organitzi tot això i he fet aquest esbós, que s'ha de considerar provisional, en el qual veiem, per una banda, que hi hauria dins de l'àmbit de la personalitat, trobaríem les línies més importants, que són línies basades en els trets, el caràcter i el temperament, que està basat en, que es considera que té bases biològiques. I, per altra banda, tot l'àmbit de la identitat, que diferencia d'aquests, parteix no d'una visió des de la tercera persona, des com algú que defineix com són les coses,
sinó de com un es defineix a si mateix com és. I des d'aquest punt de vista, a part de la identitat personal, tenim totes aquestes identitats que dèiem abans i moltes altres que encara no hem inclòs, per exemple, la religiosa, la moral, l'ètnica, la política. I a partir d'aquí podem tenir connexions. Per exemple, la identitat social no només és important en psicologia i psicologia social, sinó també és molt important en sociologia, o la identitat cultural en antropologia, o la identitat espacial, place identity, que en diuen a la literatura, en geografia, i potser la identitat nacional i la identitat política per ciències polítiques. Com veieu, hi ha moltes connexions, també crec, en aquesta secció de filosofia i ciències socials. Jo, de totes maneres, no puc parlar de tot això. Em centraré una mica en la psicologia, que hi ha en un dels seus pioners, William James, va destacar la importància del tema de la identitat i va plantejar la legitimitat del seu estudi. El que passa és que després va arribar el conductisme i d'alguna manera va treure la identitat del que seria el corrent principal, allò que en diuen el mainstream, doncs el va treure d'allà i bé, durant diverses dècades va passar relativament desapercebut. No és el cas de George Mead, que es troba a cavall entre la psicologia i la sociologia, considerat per molts el creador no només de la teoria de l'interaccionisme simbòlic, sinó també de tota la psicologia social. I els dos autors coincideixen en una qüestió molt, molt important. I és que, per una banda, hi ha el jo viscut, el jo que en aquest moment tinc la sensació de ser jo ara mateix, que és un jo com subjectiu. I per altra banda, ja el no, el jo que observa aquest jo viscut i que el té com a objecte i el pot observar, avaluar, narrar. I d'aquesta distinció apareix d'una manera fonamental la possibilitat de l'autoconsciència, és a dir, ser conscient de mi mateix, l'autoconeixement. Tot això sorgeix d'aquesta distinció i també la psicanàlisi va abordar el tema de la identitat d'una manera en els primers models de la psicanàlisi, no? En el qual era una tensió entre les pulsions i, per altra banda, les normes i la imatge ideal internalitzada, i ens trobàvem un jo que estava entremig bregant a partir dels mecanismes de defensa, doncs gestionant aquesta tensió. Després han aparegut propostes més modernes, entre les quals vull destacar els models operatius interns sobre el jo i els altres que tenim les persones, que desenvolupem des de la infància, basats en els diferents estils de vinculació afectiva, allò que Bowlby va anomenar attachment. També la psicanàlisi ha fet una aportació molt fonamental que quasi s'oblida ja, que és d'on ve, que és el concepte d'identificació, que és un concepte que estic segur que ningú dels que està aquí li costarà d'entendre, perquè és un concepte que ha sortit ja més enllà de la psicanàlisi i és d'ús comú des de fa dècades, bastantes. I per mi el que té interès en relació a la identificació és el fenomen de la contraidentificació, que és molt rellevant per l'enfocament que nosaltres adoptem. Bé, dins de la psicologia s'ha abordat la identitat també com un procés evolutiu. Erik Erikson situa la formació de la identitat en l'adolescència i la primera joventut, considera que és un moment en el qual les persones explorem el món amb diferents rols, creences i valors per tal d'entendre qui som. Estem a risc de caure en una confusió, però si tot va bé, la persona assoleix un sentit d'identitat clar, coherent, estable, que li permet confiar en el seu futur i sentir que pertany a una comunitat o grup social. Erikson també diu que la identitat ve a ser el resultat de la integració, una paraula molt important, integració de les identificacions realitzades durant la infància. També introdueix un altre terme interessant per a tots nosaltres, que és el de crisi d'identitat, que s'ha fet ja més enllà de l'àmbit en el que va aparèixer. La gent que ha seguit la línia d'Erikson, anys posteriors, han creat una tipologia que té aquestes quatre categories: la identitat difusa,
que caracteritza la persona que no es compromet i que tampoc explora per trobar els valors que el caracteritzen o allò que li permet definir-se a si mateix. Per altra banda, hi ha la identitat demorada, que és aquesta persona que no para d'explorar, de flor en flor, segueix explorant sense poder-se comprometre amb cap valor o relació concreta. Per altra banda, hi ha la identitat precipitada, que és aquesta identitat que està molt compromesa ja molt aviat amb uns valors i amb uns rols, però que potser no ha explorat lo suficient i aleshores aquesta consolidació potser és prematura. I després hi ha la identitat aconseguida, doncs, que és fruit d'un procés de maduració que inclou un compromís després d'una exploració sense que estigui exempt de períodes crítics. Bé, aquest enfocament ens ha permès trobar dades com, per exemple, doncs, que les persones amb una identitat difusa tenen el que es diu un estil d'afrontament evitatiu, és a dir, que davant dels problemes busquen recursos evitant assumir les conseqüències, etc. I, en canvi, les persones amb una identitat precipitada, per exemple, s'ha trobat que tenien més rigidesa mental. Són algunes de les troballes que he trobat a la literatura. Hi ha altres enfocaments teòrics que els estalviaré aquí, però que estan una mica recollits en l'escrit, que podeu tenir després, que són la idea dels autoesquemes d'identitat, la idea d'esquemes, molt important, com s'aplica al jo, la idea de que la nostra identitat no és una cosa unitària, sinó que té múltiples veus, la identitat com a narració, l'aspecte narrat de la identitat, i també tota aquella àrea que intenta descriure les alteracions d'identitat i la seva relació amb la psicopatologia. Bé, la literatura científica sobre el tema del si mateix i la identitat és immensa. I el que hem explicat fins ara és només una revisió necessàriament limitada, però que ens pot servir per plantejar la conveniència de trobar un enfocament teòric que impulsi una línia de recerca per avançar en el coneixement en aquest àmbit. Partim de les teories en general. Les teories dels científics, siguin naturals o socials, estan constituïdes per constructes teòrics. Aquesta paraula és una mica estranya, constructe. Què vol dir constructe? Doncs ens indica que no és un tros de la realitat, no és una veritat absoluta, sinó que és algo que ha estat construït per uns éssers que són humans. Tampoc és diví. La utilitat d'aquesta construcció ha de venir sustentada per als paràmetres de validesa i fiabilitat que s'hagin establert en cada una de les seves respectives disciplines. Exemples de constructes teòrics són àtom, molècula, planeta, cohesió social, ètnia, producte interior brut, autoestima, depressió, psicosi, impulsivitat, apertura a l'experiència, que és un tret de personalitat, extroversió, que és un altre tret, o identitat difusa, que és una categoria de les que hem dit. Res d'això existeix. Tot això són constructes. Però són molt útils i tenen la seva validesa pròpia determinada per la seva disciplina. El que planteja Kelly és una proposta que em sembla molt interessant, que és que a l'hora d'intentar ajudar i estudiar les persones, intentem entendre quins són els seus constructes, quina és la teoria que ells tenen sobre si mateixos, la que han creat amb la seva experiència i a partir de compartir experiències amb la família, el grup cultural proper o fins i tot experiències completament privades. Per tant, es tracta d'una perspectiva, diríem, de caire fenomenològic. Quins han estat per mi els avantatges d'utilitzar la teoria dels constructes personals per entendre la identitat? Doncs bé, no la considera una instància o objecte diferenciat d'una part, d'una estructura més gran, que és l'estructura que ens permet donar significat a la nostra experiència, i el jo és una part d'aquesta experiència. Aquest sistema pot ser més ric o menys o més simplista. Es defineix la identitat per als constructes que són més nuclears dins d'aquest sistema. Aquests constructes constitueixen el nucli, però no són una part aïllada del reste del sistema, sinó que es fan servir per entendre tant el jo com els altres i, per tant, per regular la interacció social.
Aquests constructes els crea la persona a partir de distincions que fa a la seva experiència. Principalment ens interessa l'experiència interpersonal, relacional, i també incorpora aquests constructes de les narratives, de les històries que s'expliquen a la família i les que s'expliquen en els nostres contextos socials i culturals. També permet entendre la identitat no com una cosa estàtica, sinó com un sistema en evolució que es va formant i revisant i creixent amb l'experiència. S'estructura al principi a partir de la imatge que ens transmeten de nosaltres les figures de vinculació afectiva, les nostres cuidadores i cuidadors, i en la seva evolució adopta, diríem, una tendència, un tic, té una característica particular, que és que protegeix de canvi, d'invalidació, allò que és nuclear. És a dir, evoluciona, però intenta que allò que és nuclear no canvi, es mantingui, per preservar així la continuïtat psicològica que caracteritza el sentit d'identitat. No és que els constructes nuclears no es puguin canviar, i per això hi ha la psicoteràpia i molts altres processos, però es poden donar el que McAdams diu un gir narratiu. Però aquest canvi és més difícil i sobretot cal evitar una invalidació massiva perquè això té conseqüències psicològiques a vegades devastadores. Per tant, el canvi és una dinàmica complexa. Per una banda, necessitem que el nostre sistema de constructes evolucioni, es faci més ric, més complex, perquè sigui més capaç de complir la seva missió principal, que és que siguem capaços d'entendre i de predir l'experiència. I, per tant, abordar la incertesa. Això és el que ens ha de portar el sistema de constructes. Tenim la sensació de que el món no és completament incert gràcies a que tenim un sistema de constructes. Si fa fallida, el món és una cosa imprevisible i incerta. I aleshores, el sistema, per evitar fer fallida, activa tota aquesta funció d'autoprotecció, que sovint és vista des de fora com la resistència al canvi. Quan el sistema funciona bé, i es validen les prediccions, és el que en neurociències es diu, no hi ha error de predicció, aleshores tenim satisfacció i emocions agradables, i quan hi ha l'error de predicció, allò que predèiem no es compleix, solem tenir emocions desagradables. És a dir, que el món emocional no està deslligat de tot aquest procés. De fet, la definició d'ansietat que dona Kelly és ser conscients de que el nostre sistema no és capaç d'entendre ni de predir. Com més implicada està el sentit d'identitat en aquesta experiència present, més alta pot ser la intensitat emocional del meu sentir. També el model de constructes ens permet entendre la possibilitat del conflicte intern. És a dir, la diferenciació del sistema pot variar des d'un sistema molt compactat, unidimensional, fins a un sistema relativament fragmentat i amb conflictes. Aquesta multiplicitat de veus que sostenen alguns que és la identitat pot donar lloc a un diàleg raonable o, per altra banda, resultar en un galimaties i un conflicte intern important. Per tant, tenim aquí una altra tensió essencial, per una banda la necessitat de consistència, unicitat, coherència, i per altra banda tota aquesta multiplicitat que pot ser més o menys harmoniosa segons el cas. I tot això ens ho permet aquesta teoria també. Bé, com és la recerca basada en aquest enfocament constructivista? Per suposat, parteix de la primera persona, del que diuen les persones que volem estudiar, per tant, té aquesta perspectiva fenomenològica, es basa en les seves paraules, en el seu llenguatge, té un èmfasi principalment qualitatiu, però també pot ser quantitatiu, i, per dir-ho d'una manera molt sintètica, pretén l'estudi sistemàtic de la subjectivitat, de les percepcions subjectives de les persones. Quan es vol estudiar de manera sistemàtica la percepció subjectiva, aquí tenim uns bons instruments. I per què seria interessant això? Doncs perquè tot el que decidim, tot el que fem, es basa en les nostres percepcions subjectives, basades més o menys ben informades, però al final la decisió es basa en la percepció subjectiva. Dins dels mètodes de recerca estarien, per una banda, els que anomenem narratius.
són les narracions en les quals el jo també és protagonista, no només és narrador. I aquesta narració és importantíssima perquè té una funció integradora molt important. I dins d'aquests mètodes, Kelly ja va ser pioner en un d'ells, en el qual demanava a les persones una narració breu caracteritzant el protagonista d'una obra de teatre. Com descriuries aquest personatge, que no és altre que tu mateix? Com el descriuries? Si ara hagués de fer una obra de teatre. Després hi ha l'anàlisi narrativa de la personalitat que va desenvolupar McAdams. En la nostra tesi vam fer l'anàlisi de constructes de textos autobiogràfics, en el qual la presència, la descripció d'un mateix era molt important. I després hi ha les configuracions de models de relació de rol, de Horowitz i Hells, que són una anàlisi narrativa de les transcripcions de sessions de psicoteràpia. N'hi ha molts més, però he fet aquesta selecció. Per altra banda, hi ha la tècnica de Graella, que analitza els constructes pel que fa al seu contingut i estructura. I té com dos passos, o diversos passos. En el primer pas és una entrevista semiestructurada que intenta primer obtenir una mostra de persones significatives, el jo, l'ideal, com m'agradaria ser, i a partir d'una sèrie de preguntes de comparació s'obtenen els constructes i després es fa una tasca de puntuació. Ho podem veure en el cas que anomenarem aquí Olga, que també el teniu aquest gràfic en el text. Veiem que la Olga, en les columnes posem les persones que són importants, el jo actual, la família, etc., i el jo ideal, i a partir de preguntes com, per exemple, en què és diferent el teu pare de la teva mare, la Olga ens diu doncs que el meu pare és molt voluntariós i la meva mare és molt deixada. Aquest és un terme que ha proporcionat ella, com el d'intel·ligent tonta, que l'ha proporcionat ella, no l'haguéssim posat pas nosaltres així. I aleshores, quan tenim tota aquesta sèrie de persones i després els constructes a partir de tota l'entrevista, hi ha una tasca que requereix la puntuació. Per exemple, li demanem que com és el jo actual, si és voluntariosa o deixada. I la Olga diu que és molt deixada. En canvi, el seu pare és molt voluntariós. El 7 indica el màxim del pol de la dreta i l'1 indica el màxim del pol de l'esquerra. La mare és un 6, que vol dir bastant deixada, segons ella, i l'ideal és ser molt voluntariosa. Ocorre una cosa similar amb intel·ligent tonta, ella es defineix com bastant tonta, i el pare molt intel·ligent i la mare mig camí, i el jo és ser bastant intel·ligent. Bé, tot això es pot analitzar de múltiples maneres. Faré una molt petita síntesi. Per una banda, es pot analitzar el contingut, aquests constructes, no? Per què diu intel·ligent, per què diu tonta, què vol dir quan diu deixada, totes aquestes coses es pot treballar i relacionar-ho amb el problema clínic que presenta, però també, a efectes de recerca, es pot utilitzar un sistema de categories que permet categoritzar aquests constructes i treure algun tipus de conclusió. Per altra banda, es poden analitzar la matriu de dades per obtenir una sèrie d'índexs. Per això hem desenvolupat un programari que està disponible en català i que fa tota una sèrie d'anàlisis d'aquella matriu de dades que hem vist fa un moment. Aquesta anàlisi de la matriu de dades ens permet, per exemple, identificar la discrepància en termes de distància euclidiana que hi ha entre el jo i l'ideal, per exemple. Com més alta és la distància entre el jo i l'ideal, més poca és l'autoestima, més lluny està el jo de l'ideal, per tant, menys autoestima. I com més propera, més petita és la distància entre el jo i l'ideal, això vol dir doncs, que l'autoestima és més alta. I això ens ho dona un indicador matemàtic, que és la distància euclidiana. També es pot medir aquesta distància entre diferents elements, per exemple, entre el jo i els altres. En el cas de la Olga, ella es veia molt diferent de l'ideal i també es veia molt diferent dels altres, el que anomenaríem un aïllament percebut. Però podria ser el cas oposat, que es veigués molt identificada amb els altres, que seria que els altres i ella estan molt a prop. També es pot analitzar l'estructura d'aquest sistema analitzant la quantitat d'extremisme que hi ha en les seves puntuacions, o es poden intentar trobar
conflictes interns com els constructes dilemàtics o els dilemes implícits, que és una aportació del nostre grup de recerca. Anem a veure l'exemple d'un dilema implícit de la Olga. Aquests dilemes representen un esquema mental estereotipat que ens ajuda a explicar per què a una persona li pot costar el canvi. Per una banda, la Olga vol canviar. Vol deixar de ser una persona desinteressada pel treball i convertir-se en una persona interessada pel treball. Ella voldria aquest canvi. Però el que passa és que en la seva forma d'entendre la realitat, aquest canvi va lligat a una tipologia, un estereotip. La gent que està desinteressada pel treball són també sincers. En canvi, la gent que li interessa el treball són hipòcrites. És com si en el seu cap hi haguessin dos tipus de persona. Això ho detectem per les puntuacions que ha atorgat a tota la gent. És un patró implícit. No està en el seu discurs narratiu, sinó que és implícit de les dades. Aleshores, aquí el que veiem és que encara que ella vulgui canviar, canviar implicaria canviar en una cosa que no vol canviar, que és deixar de ser sincera i convertir-se en hipòcrita. De fet, sincera és l'única característica positiva que s'atribueix a si mateixa i aquests dilemes que detectem en la graella revelen de forma molt específica i personalitzada, perquè això només serveix per la Olga, la tensió social essencial entre la necessitat de canvi i la necessitat de continuar sent jo. I això és que hi està conflictuat. I abordar aquest conflicte és important. Nosaltres hem estudiat amb aquesta metodologia, per exemple, un grup de 161 persones amb una diagnosi de depressió, 110 persones en un grup control sense depressió, i hem trobat no només que hi havia més conflictes d'aquest tipus, sinó també hem trobat més polarització, una autoestima més baixa, com era esperable, i una distància entre el jo i els altres també més gran. De fet, nosaltres argumentem en aquest article que mentre sempre es planteja que en la depressió el que és clau és una visió negativa del si mateix, també és important, de fet, quantitativament gairebé més important, és el conflicte intern que acabem de descriure. També hem estudiat, hem fet diversos estudis amb persones amb trastorn de la conducta alimentària, que hem trobat resultats similars, i també ho hem fet amb procrastinació, amb trastorn límit i altres que seria llarg d'esmentar, però m'ha agradat posar aquí dos que poden ser particularment sorprenents perquè estan en l'àmbit més de la psicosomàtica, com és la fibromiàlgia o bé els trastorns digestius, com per exemple l'intestí irritable. Bé, per abordar aquests dilemes, nosaltres hem desenvolupat una metodologia de treball terapèutic que està publicada en una revista de psiquiatria, en un article molt llarg d'unes 60 i escaig pàgines com a manual de treball, o també en un llibre, en aquest cas en castellà. Amb aquesta metodologia hem fet un assaig clínic controlat amb assignació a l'atzar, en el que un grup treballàvem la intervenció que incluïa els dilemes i l'altre grup feien teràpia cognitiva conductual, que és la més ben reconeguda per treballar la depressió o la que té més dades a favor. I tot i que la nostra línia tenia resultats una mica superiors, no va arribar a la significació estadística, però almenys vam poder considerar que aquest enfocament que nosaltres presentem és tan eficaç com la teràpia cognitiva conductual. Bé, un altre dels avantatges d'adoptar aquest enfocament constructivista és la possibilitat de realitzar aportacions tecnològiques. Ni la tecnologia ni la transferència de coneixement han estat temes centrals en els debats que ha tingut la filosofia i les ciències socials. Però la revolució tecnològica en la qual vivim ha fet que aquests temes es tinguin cada vegada més en compte. Tant a les universitats com darrerament també a acadèmies com la nostra,
Per exemple, l'últim discurs de recepció que es va fer aquí per part de la Mònica Terribas va tenir que veure doncs, amb la transferència del coneixement. No? En aquests àmbits de les ciències socials i la filosofia és més freqüent trobar bones anàlisis sobre la naturalesa i els efectes socials, culturals i personals de les tecnologies que aportacions concretes d'una tecnologia derivada de la recerca feta en un grup de recerca. Nosaltres, amb l'aportació que us presento ara, és precisament el que hem fet. A partir del nostre grup de recerca, i gràcies a un grup inversor, hem creat una spin-off, una empresa spin-off de la Universitat de Barcelona, que ha permès comercialitzar, posar al mercat aquest producte que es diu Amy Explore Your Meanings, que és una entrevista automatitzada de la graella feta d'una manera automatitzada, en la qual només cal un petit suport per part del professional i immediatament finalitzada l'entrevista genera un informe sintètic i entenedor per professionals de totes les orientacions, no només per als que hagin estudiat constructes, i també per la pròpia persona usuària, si es considera adequat. En aquest informe hi ha una descripció del seu autoconcepte, el perfil d'identitat, el grau de polarització i si té dilemes o no. Una part molt important d'Amy és també el fet de que aporta un gràfic basat en l'anàlisi estadística multidimensional de la matriu de dades, que permet situar cada pol del constructe en tres dimensions, en tres coordenades. I això permet dibuixar el mapa mental de la persona, allò que té a dins, que es pugui veure fora. En aquest mapa hi ha les persones significatives del seu món i hi ha també els constructes en cada pol. Aquest mapa es pot explorar també amb realitat virtual i podem veure, per exemple, en el cas de la Olga, podem veure el seu jo que està aquí, fixeu-vos quines coses la caracteritzen, no? I a prop d'ella està la mare, totes aquestes són les característiques que ella utilitza per descriure's a les dues i a la seva amiga Sara també. En canvi, el jo ideal està totalment allunyat d'aquesta posició. Però què important que el jo abans de la situació de maltracte ja estava molt a prop de l'ideal. Això, només poder-ho observar conjuntament amb ella, permet adonar-se'n de l'impacte en la identitat que ha tingut aquesta situació de maltracte i permet fer un munt de moltes altres observacions i generar un diàleg terapèutic, primer terapeuta o professional i persona consultant, tots junts, com ara estem nosaltres, mirant una pantalla, i després, com veiem aquí, no?, amb unes ulleres de realitat virtual, dins d'aquesta imatge, ficada dins del mapa, i puguem passejar-se per dins del mapa i generar un diàleg terapèutic que és completament innovador, diferent del diàleg terapèutic habitual cara a cara, perquè la persona no està mirant el terapeuta, sinó que està mirant el seu sistema conceptual i les persones del seu món, i li permet una experiència molt més emocional, immersiva i molt més transformadora de cara al canvi psicològic. És a dir, que podem veure aquí com la tecnologia està al servei del canvi. Per això hem desenvolupat, fa dues setmanes que ha entrat el primer cas en aquest estudi, un nou estudi que intenta verificar l'eficàcia d'una teràpia que l'hem anomenat transdiagnòstica basada en la identitat. Transdiagnòstica perquè no se centra en un problema específic. Hem vist que tenim dades per diferents problemes, per tant, per què centrar-nos en un? Inclou persones tant amb depressió com amb ansietat, com les dues coses. I, per altra banda, basada en la identitat, parteix de la teràpia de constructes, que ja fa molts anys que té literatura i experiència, amb com, a partir dels constructes, generar el canvi. I, per altra banda, incorpora el treball d'exploració de la identitat amb realitat virtual que ens permet fer Amy. És un procés de 16 sessions, que és un assaig clínic aleatoritzat en què es compara aquesta teràpia amb una teràpia cognitiva conductual que és la que té més prestigi, també transdiagnòstica. Bé, també amb Amy ens hem aproximat al camp de les organitzacions i d'aquí ja n'ha sortit una publicació
en col·laboració amb el Departament de Gestió d'Empreses, la Facultat d'Economia i Empresa de la Universitat Rovira i Virgili. Tenim aquest capítol d'aquest llibre amb una experiència de coaching amb directius en l'àmbit de la salut. Però hi ha més enllà del que nosaltres hem fet i en àmbits que jo desconec completament, em trobo que la tècnica de graella és utilitzada. Per exemple, hi ha aquest equip de Hong Kong que han treballat en sistemes d'informació o governança a partir d'estudiar allò que en diuen Chief Information Officers, que molt bé no sé el que és, o per exemple, aquest grup de Suècia que han treballat analitzant la presa de decisions de personal bancari a l'hora de donar préstecs a petites i mitjanes empreses, o bé, en l'àmbit de la pedagogia i l'educació, aquest estudi, utilitzant la graella per examinar, per estudiar les estructures, és un grup d'Irlanda que estudia les estructures dels estudiants utilitzant la tècnica de graella, o bé aquest grup d'Indonèsia que estudien doncs, la presa de decisions dels agricultors en quant a diferents decisions en les seves propietats. Publicat a la revista LAN, que és una revista molt prestigiosa dins de l'àmbit de la geografia i també de l'economia. També la investigació de mercats, a nivell d'anècdota, perquè té un cert contingut d'anècdota, no? Hi ha un grup italo-britànic que ha estudiat com la gent gran percep els diferents tipus de iogurts. Perquè aquesta percepció és la que determina quin iogurt comprarà. No? Les percepcions subjectives, com deia, són importants. Doncs també hi ha estudis sobre això, o també la Universitat Politècnica es va fer una tesi doctoral en la qual s'estudiaven les percepcions d'una sèrie d'usuaris en relació a torradores. Sí, això que aquests aparells amb els quals ens torrem el pa, que hi ha models molt diferents, doncs bé, utilitzaven, diríem, utilitzaven la graella per estudiar quina era la percepció dels usuaris d'aquests diferents models i treure conclusions sobre com construïen aquest fenomen. Bé, tornem a la identitat personal. Espero haver pogut convèncer-vos que és un àmbit, un tema important per la filosofia i les ciències socials. Parteixo de la idea de que el funcionament psicològic respecte a la identitat s'organitza per protegir el nucli d'aquest sistema de significats, que és la identitat, atorgant un sentit, això li permet atorgar un sentit de continuïtat i unicitat que vertebra la personalitat. Aquesta és la idea principal. En aquesta idea, la multiplicitat de veus del si mateix es pot sustentar en una estructuració més o menys diferenciada o fragmentada segons la persona o el moment evolutiu, i el sistema de constructes, en essència, és fonamental per anticipar els esdeveniments i reduir la incertesa característica de l'existència humana i no diguem ja en aquests dies actuals. No? En tot aquest procés, emfatitzo per acabar la importància de les narratives que compleixen una funció molt important per integrar tot plegat i aportar-nos un sentit d'identitat. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltíssimes gràcies, Guillem Feixas, i enhorabona per aquesta magnífica exposició que ha rebut un aplaudiment llarguíssim, com s'ha vist, i entusiasta. El discurs de resposta el farà Carles Enric Riba, membre emèrit de la secció. Bé, bon vespre a totes i a tots. I reitero el que ja ha expressat en Guillem Feixas. Moltes gràcies per participar d'aquest acte, tant als membres presents de l'Institut com els que heu vingut d'altres entorns o d'altres institucions. Bé, hem sentit un discurs impecable, coherent, sobretot podem jutjar els que coneixem una mica l'obra investigadora d'en Guillem Feixas. Llavors, jo em sento molt honorat pel paper que haig de complir en els minuts que vindran i ja vaig, això prolonga la satisfacció que vaig sentir en proposar la candidatura d'en Guillem Feixas. Primer en la secció de Filosofia i Ciències Socials i posteriorment en el ple d'aquest mateix institut. I dic això conscient del risc que aquestes paraules es percebin com un tòpic, és inevitable segurament. Per tal de conjurar aquesta possible impressió, és a dir, que s'interpretin com un tòpic,
aclariré quines són les arrels de l'especial satisfacció que sento i a la qual m'acabo de referir. En primer lloc, Feixas va ser alumne meu. Avui sembla ser que és un dia de retrobament d'antics alumnes, ho dic entre parèntesis, en una assignatura de caràcter eminentment metodològic. El discurs té un contingut, un component metodològic considerable i epistemològic, diria jo. Ja fa molt temps d'això, en els primers quilòmetres de la meva ruta acadèmica. Recordo amb efecte el seu destacat perfil a classe i després, més nebulosament, els seus primers progressos en el terreny de les beques i de les publicacions fins al doctorat. En la seva tesi, que ha anomenat de passada Anàlisis de constructos personales en textos de significació psicològica, hi apuntaven dues idees que posteriorment han anat prenent cos i impuls en el seu treball com a investigador i com a professional. Per una banda, la necessitat d'adoptar una perspectiva constructivista en estudiar la personalitat i o la identitat individual de les persones. Per una altra, el paper fonamental dels significats subjectius en el marc interpretatiu de la conducta humana. No sabem res sobre les persones si ignorem les construccions subjectives amb les quals tractem de donar sentit a la realitat. En aquesta línia, la labor de Feixas ha tingut a mitjà i a llarg termini un èxit prominent i ha merescut reconeixement nacional i internacional, tal com és fàcil de comprovar donant un cop d'ull al seu esplèndid currículum. En aquest cas, doncs, com sortosament passa sovint, i de nou m'arrisco a caure en el tòpic, l'alumne ha superat l'antic mestre amb escreix. En segon lloc, és la segona justificació de per què em sento tan honorat. En segon lloc, havent seguit després d'aquesta etapa inicial el recorregut conceptual de Feixas al llarg dels anys, bé a través d'algunes de les seves publicacions, bé en converses esporàdiques en els passadissos de la facultat, he pogut copsar, tot i la separació entre les nostres respectives carreres, un eixam de vibracions amb les quals tinc considerable sintonia. Vibracions nascudes de l'instrumental metodològic que utilitza Feixas i de l'enfocament epistemològic de què parteix. Per això, precisament, em sento especialment còmode, i això és important, tot donant resposta en aquest discurs en la mesura que conté idees i propostes que em són força familiars i amb les quals estic ben d'acord. A saber, l'assumpció de l'enfocament constructivista, com ja he dit, en bona part de la recerca psicològica, la incorporació de les representacions subjectives com a fonts de dades en molts camps de la ciència social, fonts de dades, i la recuperació del punt de vista del subjecte, que té molt a dir i molt a expressar, i no sempre amb els mateixos codis que empra l'investigador o el professional. En definitiva, la recuperació de la intersubjectivitat. Portant ara l'argumentació interessadament al meu terreny, podríem dir tot comptat que Feixas aposta per la metodologia qualitativa i el constructivisme com a obradors o caixes d'eines tant en la recerca psicològica com en els territoris de la psicologia aplicada, clínica, educativa, etc. I ultra això, contempla un front d'actuació investigadora i professional en el qual, tal com es fa explícit al final del discurs, més innegable, és possible la integració dels mètodes qualitatius amb els quantitatius en règim de complementarietat, així com la dels enfocaments nomotètics amb els ideogràfics, tot establint així un marc raonable per a la resolució d'un conflicte endèmic en el si de les ciències de la conducta. I això té molt mèrit. En aquestes escasses línies no he pretès de cap manera respondre a les nombroses qüestions que Feixas ha posat en el seu discurs sobre el taulell del debat o el de la reflexió. M'he limitat a destacar aquelles que, a parer meu, fonamenten i vertebren el missatge global que el discurs transmet. Queden pendents preguntes, dubtes, que seria, corregeixo el que hi ha escrit aquí, serà un plaer ventilar en un altre context, un altre dia. Per exemple, dins del quadre teòric o metodològic delimitat, trobaria lloc la introspecció, fins ara anatematitzada com a via d'informació científica, o també es veurà afectada la identitat narrativa per la crisi cultural i històrica de la narració, tal com la dibuixa amb tints dramàtics el filòsof coreà Byung-Chul Han.
Aquestes preguntes o altres semblants són fruit de la meva curiositat, nascuda precisament de la riquesa del discurs que hem de sentir, de la munió de suggeriments que se'n desprèn. Ara bé, el treball de Feixes, més enllà de les declaracions d'intencions, s'ha concretat en sòlides materialitzacions del seu plantejament epistemològic i metodològic, entre les quals, ho hem sentit ara mateix, ocupen un lloc nuclear els protocols d'aprofundiment, ampliació i utilització de la graella de Kelly, tal com ens acaba d'exposar. Crec que un dels valors estimables, inestimables de la graella, precisament, és que ofereix una interfície entre teoria i pràctica, i jo suggeriria també que entre qualitat i quantitat, la qual cosa permet avaluar les dimensions i estructura dels significats personals. Com ja sabem, i val la pena repetir-ho perquè és essencial, l'instrument, l'orella de Kelly, desenvolupat en diferents direccions, ajuda a analitzar i explicar les construccions de sentit amb què cada persona organitza el seu món, així com a localitzar els dilemes i els conflictes d'aquestes persones. Sobre això, el discurs ha fet un gran aprofundiment. Aquests assoliments, ja visibles en la fase més metodològica i exploratòria del treball de Feixes, han tingut reiterats reflexos en els àmbits aplicats i professionals que també ha esmentat en el seu discurs. Quan hom demana a la psicologia que tingui en compte el punt de vista del subjecte estudiat o el subjecte atès, que reculli la seva percepció de la realitat social, interpersonal, íntima, física, se li demana també que cerqui el significat que per aquest subjecte posseixen les seves accions o les dels altres, els seus pensaments o emocions. Quin valor tindria una psicologia, fins i tot obviant l'origen etimològic del seu nom, que no es preocupés pels significats que gestionen mentalment les persones estudiades, tractades o avaluades? Tanmateix, em permeto afirmar que aquesta no ha estat l'òptica dominant oficial dins del món acadèmic de la psicologia, la part més influent del qual ha estat ancorat sovint en els rocams més durs del positivisme. Envejo l'optimisme de Feixes quan aprecia que la psicologia en el segle XXI ha esdevingut plenament constructivista en els seus plantejaments gràcies a les aportacions de les neurociències. Tant de bo sigui així. En tot cas, el que sí que cal precisar és que, afortunadament, sempre hi ha hagut excepcions que han trencat fins a cert punt la disciplina. Excepcions que, per cert, han estat doblement valuoses. Permeteu-me escollir-ne una, especialment significativa, atès que prové d'una figura que alguns dels presents coneixeran prou, que fou referència obligada dins de la psicologia acadèmica espanyola, particularment en el terreny de la metodologia. Ens referim al traspassat Mariano Ayala, segons el qual la psicologia tiene que ser inesquivablemente en algún grado y medida psicología de la conciencia. Això ho deia una persona amb fama d'estadístic. I com que la consciència és un afer privat, l'única via per accedir-hi és a través de l'acció i particularment de l'acció verbal, que és la que pot donar pistes a l'observador científic sobre com el subjecte es representa la realitat, el fenomen que està indagant. Així doncs, essent un fet verificable que Guillem Feixes s'ha convertit en una autoritat i una referència obligada en diversos sectors de la recerca i de la intervenció psicològica, és obligat remarcar que el mèrit intrínsec d'aquest èxit acadèmic i professional cal sumar-li, en la meva opinió, el d'haver-lo aconseguit desenvolupant i aplicant mètodes i tècniques que no sempre s'inclouen entre els patrons més acceptats, més mainstream de la teoria i la pràctica psicològiques. Tot i que, com acabem d'aventurar, aquesta situació pot estar canviant. Per altra banda, una part gens secundària de la producció de Feixes ha estat escrita en català. Això al costat de l'adaptació i traducció al català d'alguns importants instruments d'avaluació clínica, constitueix la seva notable contribució a la necessària normalització de la nostra llengua en l'àmbit de la psicologia científica. En resum, l'itinerari científic de Guillem Feixes no ha registrat mai cap renúncia als seus pressupòsits bàsics, l'aposta ferma per la consideració de la paraula del subjecte, del punt de vista d'aquest, del seu relat identitari o d'altra mena, en definitiva, d'aquella perspectiva que els antropòlegs han anomenat èmica, sovint abordant objectes d'estudi que requerien una aproximació ad hoc gens objectivista, que demanaven, amb els riscs que això implica, una metodologia específica i sovint distingible dels estàndards transmesos a les facultats.
amb total seguretat, la seva contribució al coneixement i a la pràctica psicològica s'incorporarà a les constel·lacions d'idees que orbiten en l'Institut d'Estudis Catalans i aportarà futurs enriquiments a uns i altres. Gràcies, per tant, Guillem Feixas, pel teu discurs d'avui i pel que hem après escoltant-lo. Gràcies. Moltes gràcies, amic Riba, per aquest magnífic discurs de resposta. Reitero la felicitació al company Feixas, que avui ha fet una aportació molt remarcable al patrimoni intel·lectual de l'Institut. Sàpiguen dues coses. Primer, que a la sortida podran recollir el llibret amb el text complet del discurs, i per aquells amics o persones que hi tinguin interès, en el canal de YouTube de l'Institut hi haurà d'aquí uns dies la gravació completa d'aquest acte i s'hi pot accedir també a través del web de l'Institut. Dit això, moltíssimes gràcies a tots vostès per la seva assistència. Ens agrada molt veure aquesta sala plena, plena de familiars, amics i col·legues dels nostres companys. Per nosaltres és un goig. És d'aquests dies que obrim la porta i que ens sentim doncs, compartint les nostres alegries amb la societat. I ara, a baix, al pati, hi ha una copa i alguna cosa per picar, per acabar de xerrar i de comentar les coses. Moltes gràcies a tots i aixequem la sessió. Bona nit.